Quan jo vaig participar als Jocs Olímpics de Mèxic, érem un equip de 104 persones, de les quals 102 eren homes i 2 vam ser dones. Per celebrar els 50 anys de la meva participació als Jocs Olímpics, em vaig preparar per travessar l'Estret de Gibraltar, i el vaig fer. Els jocs més especials van ser els de Barcelona 92. Van ser els meus primers jocs, però per mi han sigut els més màgics i els que recordo amb més carinyo, amb més amor, perquè és que tot va sortir bé, inclús el meu resultat va ser molt bo. Quan van començar eren molt poques, hi havia molt pocs conjunts. A les nenes joves que comencen, jo els diria que gaudeixin molt i que a partir d'aquí podran fer el que vulguin.